Hola a tots i benvinguts al 7è bloc de Bike Topic. I avui, Hola, què tal? aeroport de Barcelona. On anem? A provar novetats. Ens anem a Itàlia, ara volem a Verona i després ens anem a Goldrein o... Aquest nom no sé massa cas. Aquest nom és una mica freestyle. Està traduït no sé de què. Sí, no ho sé, el que li va posar el nom... Se n'anem a Itàlia i el lloc que es diu Goldrein, Goldrein. hi ha alguna cosa aquí que no quadra. És com quan anem amb espalomes. Ai senyor, però bueno. Ara esperem a Mariano, que sempre va tard, i a tota la resta. Mariano, que porta el dinar. Estem aquí esperant el dinar. Si no hauríem entrat ja, però estem esperant el dinar que ens el porta el Mariano. Tenim gana, Mariano. Sí, i no res, agafarem l'avió, que tot apunta que va en hora, però bueno, sempre es pot complicar d'última hora, perquè això sempre passa, i us actualitzem quan siguem a Itàlia. Si l'avió va en vora, nosaltres anem una mica justos, Sí. perquè ens falta com a 20 minuts. Falta una hora perquè surti l'avió i encara no hem passat ni el control de seguretat, i amb les càmeres i tot això, sempre és un festival. Ai senyor, bueno. Anem bé. Va, anem, que segur que sortirà tot bé. Va, fins ara. Doncs ja arribats a l'hotel, Aquí, bona habitació, que ens han... Mira, quina habitació, Gens malament. Ni tan mal. I ens hem trobat una... Un regal de benvinguda. Welcome Pack. I ara el Rubén ens farà l'unboxing del Welcome Pack. Què serà? Pesa, Sí, no sé què hi ha, però hi ha material, rotllo com a uns pedals. Tenim una targeteta. On veiem el planning que tenim cada dia, dels 3 dies. Uns telèfons de contacte. Aquest és el meu, Aquest és el teu, Roger, tio. Posa el meu nom. Roger. I ens l'han traduït i tot perquè entenguem què posa. Després el llegirem. Sí, després el llegirem. Això és com les cartes d'amor, es llegeixen en privat. Ai, sí, que no... Tenim el nostre bidó de Fitlock, que Fitlock és la marca que patrocina les bicis de test de Pivot. Sempre que anem als testos tenim un bidó Fitlock, que la veritat és que estan currats, es veuen bidons de qualitat i estan currats, amb el logo de Pivot. No, molt bé. Tenim una poma, per si tenim gana, quan anem a provar la maig. Per esmorzar, sí. I barretes energètiques, també. Mira quina barreta. I com un guanxale o una cosa d'aquestes. Com un tros de pernil aquí energètic. Sí, mira. Si ho volem fer servir en modo de barrita, igual ens enueguem, però bueno, aquí ho tenim. Molt bé, tio, un detall. Molt xulo. Que guapo. Doncs això, hem arribat avui. Hem sopat ja. Hem arribat a Verona, hem agafat el cotxe, hem fet 2 hores de cotxe i hem vingut cap aquí. I ara estem, com es deia això? Goldrein, però tenia un altre nom, tio. Tenia Coldran o alguna història així. Sí, Coldran o Goldrein. No res, ara ens n'anem... Bueno, no tardarem gaire a anar a dormir, suposo, perquè estem tots petaos. Moltes hores avui. Viatge, feina... Sí. Però bueno, ens han convidat unes birres a baix, que igual anem a treure el cap. Sí, anirem amb això sempre, tio. Que... A més, hem fet bona grupeta, que demà ja els presentarem i això. I poca cosa més, demà ja el Liu a provar bicis des de ben aviat al matí. Així que esperem que no faci molt de fred i ens anem a dormir. Ciao. Adéu. Bon dia. Doncs ja veieu amb quins paisatges ens rep aquest matí. I què farem avui? Doncs avui, en principi, si no estic equivocat, al matí anirem a provar la LT, que és la bicicleta elèctrica, una de les bicicletes elèctriques que provarem aquests dies, i després a la tarda em sembla que anirem a provar la Mach 4. A veure si hi ha talles, perquè en tenen poquetes i això, però igual sí que podem provar. Així que ara ens n'anem a esmorzar, a veure què ens donen i anirem a preparar les bicis per poder sortir a provar-les. Hem fet les bicis
ja us vam demanar quins pedals utilitzàveu, quin pes teníeu per posar-vos les suspensions, doncs ens tenim les bicis numerades simplement perquè aneu directe a la vostra bici correcta, ja la trobareu mig setejada, ja mig bé, i ara acabarem de fer els últims detalls i estarem preparats per anar amb bici directa. Enjoy the ride! Enjoy the ride! And then the question is, everybody understands English? Whoever understands English puts the hand up. Oh, that's a good test. Uah! Oh, sí, a mi també m'ho sembla. Oh, vaya top, he sentit? Doncs primera part de la ruta feta, hem provat la Shuttle LT, una bici full power, bueno, ja ho heu vist, molt pepina. Hem pogut provar la Fox Podium, que és una forquilla increïble. També hem tingut la sort que anaven muntats amb Shimano Di2, en aquest cas amb XT, i la veritat és que molt bé, m'ha agradat bastant. I ara, bueno, hem dinat, a descansar unes tonetes, igual aprofitem per aquí baix gravar 4 cosetes i fer una mica de material. I a la tarda, alguns agafen la Mach 4, lamentablement no tenen talles S, per tant el Ruben i jo ho tindrem complicat per provar-la, però bueno, segurament la setmana que ve ja tindré la meva corrent per aquí. Així que anem a fer una miqueta de contingut i després a la muntanya un altre cop. Doncs som-hi, sessió de tarda i tornem a agafar les LT. Doncs primer dia superat, eh? Buah, com hem xalat, xaval. Al màxim nivell. Com hi va aquesta gent, Com hi va? Uns trails, un clima. Sí, perquè avui a la nit ha fotut rasca, però ara està fent una temperatura increïble, Increïble. O sigui, 10 de 10, o sigui, no podíem esperar. Bueno, ara era demà, no, bueno, dissabte era, que marcaven una mica de... perquè no sabem ni quin dia és. Pensàvem que era divendres. Fa un dia que som aquí i hem perdut la noció del temps totalment. Sí. L'únic que hem fet és
Riding. D'en bici, parlar de bicis, mirar bicis i, hòstia, Al màxim. és molt top, tio. Màxim. És molt Hasta top. les pomes són bones. Sí, Mira que jo bueno. no menjo pomes, Perquè és que tot el que hi ha aquí, tots són pomes. Tots són pomes. Bueno, és el cultiu que tenen aquí. I no res, ara ens n'anem a dutxar, ens anem a la presentació d'una cosa secreta. No es pot dir. No es pot dir. De moment. Ho veureu, vés a saber quan. I la cosa secreta, demà la rostirem a saco. Sí. O sigui, demà hi haurà poc vídeo de riding, demà. Ho haureu vist tot avui ja, perquè demà, bueno, demà sortirà doncs, quan pugui sortir. Sí. I ja està. No us direm ni el què, ni el quan, ni com. Res, ho haureu d'esperar. Però bueno, Només podem avançar que pinta bé. bueno, clar. L'aparato pinta bé. Clar, però bueno, a veure què ens expliquen ara, que ara ens la presentaran i ens ensenyaran la bitxa i demà doncs, la provarem. Així que poca cosa més. Ens quedarem probablement sense provar la Mach 4. Sí, però ja la rostirem al nostre terreny. Sí, home. Igual al pròxim vlog ja teniu aquí una mica de rostida de la Mach 4. Aviam. Ho veiem. Els que l'han provat avui Sí. han flipat. Han dit que està entre la Mach anterior i la Trailcat. Està allí. És com... Puja com una Mach i baixant s'apropa molt a la Trailcat. Així que... Pinta bé, també. Bon trasto, bon trasto. Tenían corredores. ¡Ojo, que esto patina! ¡Oh, Dios! ¿Cómo se cierra? Le puedes apretar, ¿eh? ¡Dios! ¡Guau! Ja anem a dutxar i el de després no us ho podem ensenyar. Així que demà més i millor. Ciao. Adéu!
finalitzant segon dia, i ara amb la GLT. Aquestes sí que es poden ensenyar, I què tal? Quin disfrute! Brutal! Inhumà com van aquestes bicis, no té cap mena de sentit. I aquest personal, aquest d'aquí davant... Bueno, sí, no les ensenyarem perquè n'hi ha alguns que porten bicis que no es poden ensenyar. Top secret. Top secret. Però, tremendo. Bueno, em sembla que el que va darrere també porta una bici que no es pot ensenyar, però crec que no s'ha vist. I si no ja tocarà pixelar-la. Però bueno, brutal, inhumà. Ara cap a sopar i demà una miqueta més i ja cap a Verona. Va, seguim. 3, 2, 1, ja. Estaba un poco suelto. I aquesta per què no? Ah, sí que em cal. Quants dius? 32. 32. Mira com pita. Bueno, tercer i últim dia i ja em porten amb el ganxo, Ja pugem. Aquí el Rubén. I què passa? Tercer dia, tio? Tercer i últim dia. Sí. Va, seguim amb les LTs nosaltres. I la resta, cosetes secretes. Així que avui t'ensenyarem més baixades d'LT.
Oh! Bueno, doncs fins aquí el vídeo d'Itàlia i què, t'ho has passat bé? Buah, increïble. Aquells trails amb aquella gent, el paisatge, la veritat és que ens ho hem passat molt bé i repetiríem cada setmana. Sí, increïble. I no res, fins aquí el vídeo. Estem ara a Level Bikes perquè ens hem passat i no vam despedir el vídeo i aquí estem, el de la setmana següent, que us fem un petit spoiler. Ja està, no ens ensenyarem res més. Si voleu veure, haureu de veure el vídeo de la setmana que ve. Apa, adeu!